Benvinguts i benvingudes a l'Estonac. Aquest any hem preguntat als nens i nenes què és el que més els agrada de l'escola. Vols saber-ho? Endavant! M'agrada jugar a les motos. M'agrada anar al Sorral a fer castells. M'agrada fer tombarelles i saltar. Ens ho passem molt bé fent ambients i aprenent molt. Aprenem a llegir amb les capses, és molt divertit. M'agrada fer experiments perquè ens convertim en científics i científiques. Ens agraden les classes de música perquè cantem i ballem molt. M'agrada venir a l'aula d'informàtica perquè aprenem TIC. I fem coses diferents que a la classe. M'agrada l'aula de cuina perquè aprenem castellà i català. M'agrada el menjador perquè dino amb els meus amics i amigues. M'agrada molt el futbol perquè faig esport i m'ho passo molt bé.